I una setmana més tenim ja aquí el plató del BTV Esports a la Laia Pujolassos. Què tal, Laia? Benvinguda de nou. Moltes gràcies. Se'ns acaben ja aquestes seccions del BTV Esports en femení, perquè arriba l'estiu i això voldrà dir que hi haurà vacancetes. I tant. I avui parlarem d'un tema força seriós. Aquest any hem parlat ja de la salut alimentària dels i les esportistes. I avui parlarem de la salut mental, que per mi és més important que... o si més no, igual d'important. A la part. Sí, sí, és veritat que els últims anys s'han anat parlant, no només en l'esport, sinó en diversos... en altres àmbits, de posar de relleu la importància, sobretot després de la pandèmia. Exacte, s'ha accentuat moltíssim. Exacte, no? Parlaven en adolescents i això, doncs, com pot afectar negativament en aquest sentit, no?, la salut mental. Llavors, dic, de fet, arrel d'una notícia que ha sortit aquesta setmana, dilluns, em penso que era, va sortir la notícia d'una gran tenista, la número 2 en el rànquing mundial ara mateix, la Naomi Osaka, amb tan sols 23 anys, doncs que va anunciar que es retirava. Estaven en plena competició del Roland Garros i va abandonar després de guanyar, per cert, un el primer partit, és a dir, va arribar a jugar les primeres rondes i va dir que marxava del torneig. I va dir que marxava i dic, al tanto, a veure què ha pogut passar, no?, perquè una esportista d'elit, de màxim elit, no?, de fet, de les millors pagades del món, de les millors dones que tenen un millor salari del món, per què es retira així a mitges d'una competició tan important, no?, com la... com aquesta trobada francesa. Llavors, doncs vam aprofundir. Exacte. Doncs, a veure, la cosa és, ella feia ja uns dies que havia anunciat, ja era un tarannà seu habitual, però és veritat que a través del seu compte de Twitter va anunciar que no donaria cap mena de roda de premsa durant la competició allà a París. I ho va fer públic i ja està, no?, al·ludint que ella no se sentia còmoda i que per protegir la seva salut mental, doncs que no donaria cap roda de premsa. Què va passar? Que llavors els organitzadors van veure que ho anunciava via Twitter i van dir, escolta'm, això no pot ser perquè per contracte... Estàs obligada a atendre els mitjans de comunicació, a peu de pista, en roda de premsa... Després dels partits, això mateix, no? I la van amenaçar amb una multa de $15.000. Per tant, ella en saber això va acabar de jugar el partit i va dir, no, no, jo amb aquesta pressió no puc jugar, i va dir que ho deixava. Que fins aquí, que de moment no només abandonava el Roland Garros, sinó que a més s'agafava un temps fora de les pistes. Exactament. Llavors aquí dic, ei, aquí hi ha un tema molt bèstia, no?, que una persona de la seva... en el seu nivell, doncs que arribin a aquest punt d'estrès tan gran, no? I dic, anem a parlar, si et sembla, una mica del tema de la salut mental. S'amplifica una miqueta. Ella té 23 anys, la tenista japonesa Naomi Osaka, i el que comentes, un cop rep aquesta multa dels 15.000 euros, a més, es fa un comunicat conjunt de l'organització, tant de Roland Garros, de Wimbledon, del US Open, de tots els quatre grans slams, un comunicat conjunt amenaçant-la que fins i tot no només hi haurà sancions econòmiques, sinó que també poden haver-hi sancions esportives. La resposta de Naomi Osaka a aquest comunicat conjunt conjunt del món del tenis és fulminant. És a dir, vosaltres no ho podeu entendre. Què faig jo? Doncs jo marxo i no participo d'aquestes competicions. Això mateix. Ella diu, jo el primer és que ho puguem parlar tranquil·lament, necessito protegir la meva salut mental i, a més, em bloquejo. Ella parla d'una... Parla de depressió i ansietat. Sí, ella diu que des del... ho va publicar, de fet, des que va guanyar l'US Open dels Estats Units, des del 18, això, que ella pateix episodis de depressió i que es posa... té molta ansietat de posar-se davant dels micros, davant de la gent. De fet, diu, jo sempre vaig amb cascos, amb música, perquè em poso nerviosa. Llavors, em poseu en aquesta situació que durant un torneig he d'estar atenent-vos en els mitjans de comunicació. Si no podeu entendre això, doncs em retiro, no? I per mi aquí hi ha dos grans temes que posa damunt la taula, per una banda el que dèiem, no?, la salut mental, però per l'altra també, quin és el paper que tenen els mitjans de comunicació, sobretot els tradicionals, no?, aquests que per contracte hi ha una obligació d'això que deies, a peu de pista mateix, tant és que hagis guanyat, que hagis perdut, que tu has de posar allà amb la cara, no?, quin paper juguen, ja no diguem... tot el que són ja xarxes socials... Ho amplifiquen tot, segurament les xarxes, el nivell de crítiques que pot rebre un esportista, per exemple, ara ho dic de memòria, però crec que Naomi Osaka té 1 milió de seguidors a Twitter i a Instagram són 2,5 milions de followers, per tant, són xifres brutals. Clar, són brutals, per tant, qualsevol cosa que ella pugui dir, que ella pugui anunciar, que se li pugui escapar una paraula o una altra, no?, una persona que, com ella, que diu que ja té aquesta petita ansietat, doncs, clar, tu imagina't, això es tradueix en... poden ser milers i milers, centenars de milers de crítiques cap a ella, que potser en un mitjà tradicional
doncs no té més repercussió, però clar, si ella pot llegir totes aquestes respostes, t'ho imagina't el nivell d'ansietat, com ha de ser, i més si estem parlant d'una persona que ja diu que té aquest diagnòstic, clar, de depressió. Que per mi és un gest de valentia d'ella mateixa reconèixer aquesta feblesa. Sí, i així ho van fer, de fet, molts esportistes reconegudíssims, la mateixa Serena Williams, la Billie Jean King, Djokovic mateix, després que ella fes aquest comunicat dient que es retirava, li van escriure per donar-li suport, per fer-li arribar aquesta empatia d'ells, que en tenien aquesta pressió, i intentar minimitzar l'efecte d'aquesta pressió, que ella se sentia al centre del focus i segurament res més lluny del que ella volia. Ella segurament volia passar desapercebuda. Allunyar-se, i va aconseguir tot el contrari. I en canvi va aconseguir el contrari. Hi ha hagut molts esportistes, per sort, i gent reconeguda. Això és el que volia preguntar, una miqueta. Que li ha donat... Quin ha sigut el sentir del públic, del món de l'esport, perquè... És cert que hem vist més suport, però també hem vist alguns comentaris que ens han sorprès. Hi ha hagut moltes crítiques. Sobretot això, les crítiques han vingut donades per dir: ei, ets una de les esportistes millor pagades del món, escolta'm, el teu deure amb els fans, amb els patrocinadors, amb tota la gent que et paga, és donar la cara i posar-te allà davant i donar aquestes explicacions. Clar, hi ha una mica aquí el debat, no? Han de tots aquests esportistes d'elit, sobretot aquests que són a nivell individual, no? Perquè potser darrere un equip queda tot potser en la figura de l'entrenador, l'entrenadora... Jo crec que aquí això és més una opinió personal, però jo crec que aquí el tema és que a vegades a la gent és molt fàcil entendre. Una jugadora té un esguinç al canell, aquesta jugadora no pot jugar, ningú ho qüestionarà. Si una jugadora està passant per un moment de problemes mentals, tampoc pot atendre els mitjans de comunicació. Seria tan fàcil com entendre que un problema física et priva de jugar i un problema de salut mental, d'un estat mental teu, et pot privar d'atendre i d'exposar-te a una roda de premsa en què hi ha 50 periodistes preguntant-te a tu. I tant, i tant. Aquest és el gran tema, que segurament la salut mental a dia d'avui, encara que sembli mentida, encara no està en el mateix nivell de reconeixement com a incapacitant en un moment donat, igual que el que tu dius, que una lesió física, que un tema més això d'una lesió més física. Llavors, hi ha hagut molta falta d'empatia per mi, per part de grans mitjans, han sigut molt violents, i també per part d'alguns esportistes i gent de l'entorn més de l'esport, dient que això, que es deu als fans, que es deuen als contractes i que les regles són les regles. Llavors, clar, sobretot de cara a les malalties mentals, sempre arrosseguen aquesta visió de... És que la noia no aguanta la pressió, és que és una noia més dèbil, i a part, sol passar una mica aquestes crítiques tan bèsties, també el fet que és jove, segurament, i que és una dona. A nivell de malalties mentals, de població general, les estadístiques parlen que afecten molt més a les dones que als homes, per tant, també és normal que, com a població general, també les atletes, les dones, tinguin més afectacions d'aquest tipus que als homes. Tot i això, hi ha força homes que han sortit a l'esfera pública i han parlat, força homes esportistes, em refereixo, que n'han parlat, que han patit depressions, que han patit ansietat, i, de fet, alguns noms que aquí coneixem molt bé. Ara em ve al cap l'excapità del Barça, Andrés Iniesta, però, per exemple, un actual jugador de la plantilla al Barça de bàsquet, també, com és Àlex Abrines, que també va patir depressió, però Iniesta obertament va reconèixer que durant un període de la seva carrera, coincidint també amb la mort de Dani Jarque, i en un moment que es va perdre, que estava en una depressió absoluta i que va haver de buscar ajuda en els psicòlegs. I és que a vegades és l'única solució que tens, buscar ajuda de professionals que et donin eines. És evident. Llavors, encara es porta molt ocult, se'n parla després, a vegades estan un temps, potser uns mesos més, fora dels focus, i després tornen, i al cap d'uns anys en parlen. Està molt estigmatitzada la salut mental i el fet de patir alguna d'aquestes malalties. N'havíem tocat una mica de refilón amb el tema dels trastorns alimentaris, que, com dèiem, també moltes més dones són les que ho pateixen. I en aquest cas, jo crec que a la pobra Osaka li han caigut molts pals per això. Pel fet que cobra molt, sembla que hi hagi d'estar protegida. Exacte, com si els diners et fessin estar millor. Per cert, que ha confirmat ja que no estarà a Berlín, a la propera cita important abans de Wimbledon. És la gran
gran cita que té. Tampoc ha guanyat Roland Garros. Veurem si pot jugar a Wimbledon Naomi Osaka, però el 14 de juny que comença aquest torneig de Berlín ja ha confirmat ahir mateix que no hi serà. Jo suposo que amb els organitzadors es parlarà què passa amb el seu rànquing, què passa amb tot això. Si més no, ha obert el debat també de què pot passar amb futurs esportistes que tinguin també problemes de salut mental amb el tema d'aquesta exposició als mitjans. Fem uns breus apunts per tancar aquesta secció de coses que ens animen més. Va, doncs a veure, nosaltres com a vallesans que som, avui et porto un parell de... Com m'agrada que acabis així, eh? Eh que sí? Vallès Occidental, eh? Vallès Occidental, i tant, els dos. Doncs sí, amb un parell de notícies boníssimes i extraordinàries, de fet, no? L'hoquei Club Palau, de Palau Solità i Plegamans, s'han erigit com les grans campiones d'Europa. Aquí les veiem celebrant amb aquesta... Per primera vegada, de fet, en la seva història, celebrant que són campiones d'Europa d'hoquei patins. Amb una final catalana, eh? I tant, amb el Voltregà. Sí, sí, que el Voltregà ja en porten unes quantes a l'esquena. I elles era la primera vegada aquí a la pista Maria Víctor, que ja n'havíem parlat, també atleta il·lustre de la ciutat, del Vallès. Un dels pocs pavellons que porten el nom d'una dona. Exacte, sí, sí. Fixa't, tot es va alinear aquí, eh? Doncs sí, sí, era la final aquesta amb el Voltregà, i a més també aquest any han sigut guanyadores de l'hoquei Lliga per tercera vegada a la seva història. Per tant, un any formidable per les vallesanes. Des d'aquí la nostra felicitació també a l'hoquei Club Palau Solità i Plegamans. I amb un apunt de ciclisme també amb la cursa, amb la Revolta. Amb la Revolta, exacte, que en aquest cas és la cursa ciclista a Catalunya, la que corren les dones. A mi com a comparació... Centenària edició també o no? Sí, i tant, centenària, què va, què va. Segona edició, la primera va ser el 2018, 18 o 19, ara no recordo, l'any de la Covid no hi va ser, i el següent any van dir que per incompetència d'agendes tal no es va poder organitzar. Escolta, amb una ciclista, o sigui, una volta ciclista que dura només una jornada. En aquest cas va tenir inici i final a la ciutat de Sant Cugat del Vallès, per això parlàvem d'aquestes... D'aquest Vallès, que van ser 97 quilòmetres i escaig, que van passar pel Vallès Occidental, Baix Llobregat, Anoia i l'Alt Penedès, i bé, es va erigir com a guanyadora la noruega Katerin Ahlerud, del Movistar Team, i bé, la primera catalana que no va fer podi per poc, que va quedar en quart lloc, Mireia Benito, de l'equip Massi Tàctic, que és el primer equip professional que tenim a Catalunya. Doncs perfecte, amb aquest apunt també de la Revolta, ho deixarem aquí. Ens quedarà encara una trobada més, no? L'últim, a veure què farem l'últim programa. Em sembla bé, avui acabem amb aquestes imatges de la Revolta, acabem aquesta secció, gràcies, Laia. Molt bé, vosaltres. I us deixem amb imatges de la Revolta de Catalunya. Gràcies.